Hola a tots i a totes, benvinguts i benvingudes. Estem connectant en directe per fer aquest directe amb l'alcalde i ho estem fent a través d'Instagram i ho estem fent també a través del Facebook. Permeteu-me mirar que tot funciona correctament i començarem. Aviam, crec que sí que funciona a través de l'Instagram, perfecte, on ja va entrant gent i també funciona correctament a través de Facebook, així que moltíssimes gràcies per estar aquí i si us sembla comencem una nova sessió d'aquest directe amb l'alcalde, una sessió que com sabeu és un punt de trobada entre la ciutadania amb el seu alcalde per poder informar de les coses que estan passant al poble, de coses que passaran properament i al mateix temps també perquè la ciutadania podeu preguntar, podeu anar fent-ho ja, podeu enviar un missatge per saber, per fer-me arribar qualsevol comentari, per preguntar coses del que està passant al nostre poble, preguntes que tingueu de què s'està fent o de què es farà properament, qualsevol cosa o també incidències que puguin haver-hi, que em podeu fer arribar qualsevol comentari. Sense més, si us sembla, jo començo una miqueta posant sobre la taula alguna de les coses que han passat en els darrers dies, en les darreres setmanes i si voleu vosaltres també, podeu també anar fent aquells comentaris que vulgueu a través del Facebook i d'Instagram, d'acord? I sense més, si us sembla, començo amb els punts que ja teníem sobre la taula ara mateix. Deixeu-me veure, aviam, que busco aquí exactament. Així, perfecte, perdoneu-me. Doncs mira, el tema que teníem sobre la taula. Ara mateix volia començar comentant que moltes persones de vosaltres m'heu dit sobre el mural que s'ha fet a Francesc Ferrer i Guàrdia. Si esteu ara mateix en directe i encara no l'heu vist, doncs us ho esteu perdent i us recomano molt que aneu a l'Hora de Rectoria i que veieu l'obra que ha fet l'artista. L'artista és el Rock Black Block, el podeu buscar a través de les xarxes socials i com haureu vist, aquells que ja ho heu vist, i si no ho heu vist, ja us dic, no podeu perdre-vos a anar allà a l'Hora de Rectoria i veure tota la façana posterior de Can Llonart, com s'ha fet aquest grandíssim mural que s'ha fet en 5 dies i que ens ha fascinat a tots com ha estat capaç el Roc d'aixecar aquest mural de cop i volta, un mural que ha quedat preciós, que ha transformat un espai que no ens ho esperàvem i que crec que tant demanava que hi hagués un mural com el que s'ha fet de manera brillant, però al mateix temps amb molta delicadesa, que ha sapigut perfectament lligar amb el lloc on estava, lligar amb la façana posterior de Can Llonart, integrar-se perfectament a nivell dels colors, a nivell cromàtic, i al mateix temps un mural que el que vol és justament això, vol posar en valor a Francesc Ferrer i Guàrdia i vol posar en valor a l'escola moderna i tots els valors que hi ha darrere d'aquesta pedagogia. I de fet ens fa il·lusió que hi sigui allà on està, que està al vell rovell de l'ou, però que al mateix temps està a tocar de les antigues escoles Fabra, que com sabeu són les escoles de la República, i que al mateix temps està enfront a la nostra biblioteca, com sabeu, la biblioteca també Ferrer i Guàrdia. I si tot això s'ha fet és perquè Ferrer i Guàrdia és alallenc, va ser alallenc, i al mateix temps és fill predilecte del nostre poble, s'ha volgut fer aquest reconeixement a ell, i deixeu-me també des d'aquí agrair, perquè tot això neix a una proposta del mateix artista, del propi Roc, i des d'aquí agrair que hagi tingut aquesta valentia de fer aquesta proposta, que amb la Fundació Francesc Ferrer i Guàrdia hem pogut anar recollint aquesta idea i fent-la possible, també gràcies a una subvenció de la Diputació que ens ha permès fer-la, que hi fos aquí ben present al nostre poble i a partir d'ara ja formant part de la història del nostre poble amb molta il·lusió, crec que per moltíssims alallencs, i agrair-vos a tots els que m'heu fet arribar els vostres comentaris que sorprenentment tots han estat molt positius. I parlat d'aquest mural, que ja és una realitat, que ja està aquí a l'Ella, passo també a parlar d'algunes de les coses que ara a finals d'any també comencen a caminar al nostre poble, que també seran una realitat properament i que us volíem fer algun recull d'aquestes coses. Sabeu que ja fa un temps que us vam parlar que hi haurà a l'Ella 3 nous punts de càrrega per a vehicles elèctrics, d'acord? Allà on ja està actualment,
una miqueta més a baix a la Riera, justament davant d'Antoni Pujades, i també els pàrquing de Can Calderó, allà al costat de la vinícola, 3 punts de càrrega semiràpida que properament, en les properes setmanes, ja es començaran a instal·lar i que ens donaran a l'Ella aquesta bona opció per a totes aquelles persones que tenen cotxe, que viuen a l'Ella, elèctric, que viuen a l'Ella, o que d'altres pobles que vulguin venir aquí a l'Ella a fer una estada i que puguin utilitzar aquests punts de càrrega elèctrica. Però això no serà l'únic elèctric que ha d'aparèixer properament, perquè estem potenciant també i properament, si tot va bé, podrem instal·lar unes noves pantalles al carrer on seran unes pantalles amb informació de l'agenda, de les activitats que hi ha al poble, on es pugui consultar tota aquesta informació i que, per tant, també ens modernitzaran aquí al centre del poble i en alguns punts de la via pública, fent aquesta prova pilot d'aquestes noves pantalles informadores de l'activitat i de l'actualitat del nostre poble. Properament, de fet fa uns dies ja es va també fer una altra de diferents actuacions petites, però que val la pena posar en rellevància. Una d'elles era canviar, actualitzar també el mural que fa temps que vam fer justament al Parc dels Drets Humans, allà al carrer Eures, i que es va fer aquesta versió leienca del Guernica i que ara fa uns dies es va canviar tota la tapa que hi havia del metraquilat protector que hi havia davant, que semblava que estigués fet malbé i que de nou ha tornat a aparèixer. També, si no el coneixeu, també us animo a que hi pugueu anar, que pugueu veure allà al Parc dels Drets Humans justament aquesta obra que fa temps ja, fa anys, que des de la Comissió també de Cooperació també van participar i que es va fer aquesta proposta justament allà. I altres punts que es fan properament, sabeu que estan començant les obres al carrer Comas, justament un carrer en què hi havia la vorera molt aixecada i que s'està justament reparant i també es tornarà a plantar l'arbrat que hi mancava, així com també algunes actuacions a l'entorn de les escoles relacionades també amb les voreres i amb l'arbrat. Justament davant de l'Escola Fabra tota la vorera està molt desgastada després de molts anys i també manquen arbres en aquella vorera. Per tant, aprofitarem aquesta aturada que vingui ara de vacances de Nadal per canviar tota la vorera davant de les escoles Fabra, de l'Escola Fabra al passeig del Bosquet, i també per fer tota la nova instal·lació de rec. Posteriorment podrem plantar de nou els arbres que hi manquen i tenir de nou tota aquella vorera en millors condicions. I poc més lluny d'allà, que també sé que ens ho heu fet arribar algunes persones, les escales que donen a l'aparcament de l'institut, que estan en molt mal estat, i s'hi actuarà, si encara no han començat, hi han de actuar properament en poder fer totes aquelles escales millor, que actualment no estan en bones condicions i que es faran. I d'escola a escola avancem, perquè justament també a l'exterior de l'escola de la Serreta també fem una actuació important. Hi ha molts escossells d'arbres que estan buits i que es canviarà tot aquell paradigma, es faran grans escossells amb arbres nous justament i s'arreglaran les voreres. Per tant, en molts llocs diferents, coses que ens preocupen a tots i a totes, que ens comentem, que sabem que hi ha molts àmbits, que no deixem d'anar fent aquestes millores en molts punts del poble, en aquest cas amb voreres en diferents punts. I tot això, com es fa? Doncs es fa dedicant-hi molt de temps, es fa detectant totes aquestes problemàtiques, es fa perquè ens feu arribar totes aquestes problemàtiques i al mateix temps també es fa perquè hi ha recursos. Hi ha recursos que es posen a l'abast de fer totes aquelles millores que són necessàries al nostre poble. I ho dic en aquest sentit, i dic bona tarda, perdona que Montserrat, que ens deies hola a través d'Instagram i que no t'estava veient, disculpa'm, es fan justament també perquè hi ha uns pressupostos, i per això vull lligar aquesta idea que just el dijous anterior vam aprovar els pressupostos, inicialment els pressupostos per l'any 2026. Els pressupostos són una de les coses més importants que fa l'Ajuntament perquè és el que permet després al llarg de l'any fer totes aquelles actuacions, aquelles activitats, tot allò, els serveis que prestem a la ciutadania. Fixeu-vos, per l'any que ve, 3 coses molt importants, o 4. Primera d'elles, tornem a fer que l'any que ve no s'apugi cap impost i cap taxa aquí al nostre poble. Per segon any consecutiu mantenim exactament els mateixos impostos i taxes, no incrementem, malgrat que puja els costos de tot, i per tant també hem de fer esforços en la contenció de la despesa des de l'Ajuntament. Entenem, des de l'Ajuntament sempre ho hem dit,
quan és necessari hem demanat, hem explicat, hem informat i hem pres les decisions d'incrementar les taxes i els impostos, però també és cert que quan podem fer els esforços per no traslladar aquesta pressió a la ciutadania ho fem i per tant aquest any 2025 no vam incrementar els impostos i per l'any que ve 2026 no s'incrementaran els impostos i per tant es mantindran les mateixes taxes, els mateixos impostos sense incrementar-los fent aquest esforç. Aquest és el primer titular del pressupost de l'any que ve. El segon titular, malgrat això, continuarem no només mantenint el servei, sinó que potenciant aquelles activitats, els serveis que oferim a tota la ciutadania en tots els àmbits diversos, des de polítiques molt prioritàries per nosaltres, com són les polítiques socials i com ho és la potenciació de la cultura, de l'educació, però també en altres àmbits imprescindibles, com és el manteniment de la via pública, amb 3,5 milions d'euros pràcticament destinats al manteniment de la via pública, o com és l'àmbit de la seguretat, que sabeu que és una qüestió prioritària per a tots i totes, en què hi destinem 1,5 milions d'euros cada any perquè la policia local pugui fer el millor possible tota la feina que té entre mans amb la col·laboració de tota la ciutadania. I com veieu, alguns àmbits destacats que hem dit, les polítiques socials amb més de 3.400.000 euros, el manteniment de la via pública, la seguretat. Però ja, aquest és el segon, anem al tercer titular, a la tercera qüestió important dels pressupostos de l'any que ve. Doncs escolteu, mantindrem una aposta decidida per les inversions. L'any que ve pugem a 4 milions d'euros d'inversions al nostre poble, tirant endavant algunes de les actuacions importants que ens afecten, algunes que no hem d'aturar-nos i que hem de seguir, com pot ser la qüestió del manteniment de la via pública, d'asfaltats, de millores de voreres i que continuem tirant endavant tal com ho hem fet fins ara. Però d'altres importants també en altres àmbits. Per exemple, posant els diners necessaris per fer l'habitatge social als pisos dels mestres, com sabeu, un quart habitatge als pisos dels mestres dedicat a famílies nombroses, a famílies monoparentals en què tenen més de 2 fills, i per tant continuem fomentant l'habitatge social. En allò que ja està en mans de l'Ajuntament continuem fent tots els habitatges que podem i al mateix temps treballem pel dia de demà habitatges que també són necessaris al nostre poble. Però també en altres àmbits importants com és, per exemple, els equipaments esportius. Sabeu que aquest mandat haurem fet unes molt importants inversions en el pavelló municipal, on hem canviat tota la coberta, 250.000 euros, on ara, després de les festes, començarem les obres de la coberta de la pista exterior amb 1 milió d'euros d'inversió, i per l'any 2026 també consignem els diners per poder fer la substitució del paviment, tant de dintre del pavelló com de la pista exterior, fer-ne millores. Això són a partir de 260.000 euros de millores. Però vull acabar destacant dues importants inversions per l'any que ve. Primera, consignem els diners per fer la urbanització de Cal Vell, fins a 1,5 milions d'euros que consignem que van a càrrec de les quotes urbanístiques veïns i veïnes, però per fer tota la urbanització d'aquell barri, que és el darrer barri per recepcionar des de fa més de 40 anys, que no s'ha recepcionat, és a dir, que els carrers encara no estan asfaltats, que encara no hi ha enllumenat públic, i que tot això teníem un compromís des de l'Ajuntament, després de tenir la sol·licitud dels veïns i veïnes, i que l'any que ve esperem que es puguin iniciar. I per altra banda, potenciant un altre equipament importantíssim al nostre poble, com és Can Gasa, 1,5 milions d'euros també en partida pressupostària per poder tirar endavant el projecte de Can Gasa, per millorar els espais i per ampliar els espais perquè sigui aquest viver d'entitats que volem, perquè les associacions, les entitats del nostre poble són un dels actors més importants que fan que l'illa sigui l'illa, que creen activitat, que creen espais de trobada, que fan cohesió, que fan comunitat, al cap i al fi fan poble. Però al mateix temps també destacant les necessitats de l'associació de gent gran, que són 600 socis i sòcies i que cada dia fan activitat allà a Can Gasa i que requereixen d'aquests millors espais i per això fem aquesta dotació de recursos per preveure aquest projecte. Deixeu-me, abans de continuar, també destacar... Deixeu-me un moment també, que veig que hi ha algunes intervencions i m'agrada parar-me un moment perquè veig que hi ha algunes preguntes. Em deia el Marc Taló, per exemple, diu: al meu carrer hi ha un fanal que no funciona, he contactat amb el WhatsApp de l'Ajuntament, així com un mail. Els veïns estem... Espera, que se m'ha tallat aquí. Marc, fem una cosa, envia-m'ho, si vols, no sé ara mateix el teu carrer,
però escriu-me per privat, si et sembla, Marc, o aquí mateix o per privat, digue'm al carrer, digue'm més o menys l'alçada, si la saps, de número de carrer, i ho agafem i avisem immediatament a l'empresa de manteniment de l'enllumenat perquè ho puguin perquè ho puguin solucionar, d'acord? Es tracta d'una incidència i ho han de poder solucionar el més ràpid possible. També us dic, el més ràpid, quan us passi una situació d'aquesta, si podeu també, sobretot si falla l'enllumenat de tot un carrer, podeu trucar directament a la policia perquè la policia contacti amb l'empresa. En tot cas, aquí em dius que és un fanal, ho has fet bé a través del WhatsApp, a través de mail dius, però en tot cas, si m'ho passes, jo ho agafo i ho gestiono directament, d'acord? I després tenim la Teresa, que diu: al carrer Balears tenim un seriós problema amb la cobertura i no podem fer trucades telefòniques, fins i tot quan tenim el vehicle davant de casa marxa el senyal de ràdio, al final del carrer torna, crec que tenim un forat negre a Movistar, no ens en sortim, però és problema d'antenes, ens podeu ajudar? Aviam, Teresa, malgrat que no és competència nostra, que vull dir, és un servei que gestionen empreses privades, que nosaltres no hi tenim accés directe, sí que m'ho apunto i intentarem nosaltres des de l'Ajuntament fer una comunicació per veure aviam què pot estar passant, d'acord? Em dius que és sobretot Movistar, no sé si només, pot ser que sigui només aquesta empresa, entenc que és Balears amb Londres, no? Pel que sé, i per tant, doncs, diu, ara no sé qui és, l'Avant, diu que això també passa als carrers Fontcalda, em diu, i Via Gandesa. Perfecte, bueno, és allà, tot aquell sector, si vols contactar, que no doni error de connexió, es talla mig parlar, també som Movistar. Vale, doncs ho agafem i ho contactem per part de l'Ajuntament per bé, que us dic que seria necessari que vosaltres hi contacteu directament com a clients, contacteu directament amb les empreses, en aquest cas Movistar. Nosaltres no hi tenim informació, no m'havien fet arribar cap comentari en aquest sentit. Jo ho agafo en tot cas i demano que com a Ajuntament intentem fer arribar a aquesta incidència a la companyia, però és bo que vosaltres també ho feu, d'acord? No ho deixeu només en mans de l'Ajuntament, sinó que vosaltres també poseu incidències directament a la companyia, que sou vosaltres els clients, però nosaltres ho agafem també, d'acord? Perfecte, doncs escolteu, continuo, si us sembla, amb el llistat de coses a comentar, i és que hem començat avui parlant del mural de Ferrer i Guàrdia, hem comentat d'obres que vindrien a final d'any, principi d'any que ve, amb voreres a les escoles Fabra, a la Serreta, amb el tema dels punts de càrrega, amb diverses qüestions que també hi ha. Hem parlat del pressupost per l'any 2026, per cert, no ho he comentat, és un pressupost que és elevat, perquè és el més elevat que hem tingut mai, malgrat no incrementar impostos, sí que tenim major recaudació per part de les transferències de l'Estat, i a més fem aquest esforç important a nivell d'inversions, 4 milions d'euros, per tant un pressupost que s'enfila a més de 19 milions d'euros i que per l'any 2026. Parlant de totes aquestes qüestions, voldríem també comentar amb tots vosaltres una altra qüestió que sabeu que està molt a sobre la taula, que és el futur de la vinícola. Com sabeu, aquí tenim l'edifici de la vinícola per a l'illa, és un gran icona, un referent de què ha estat el poble d'Alella, de què és i de què vol ser. Manté aquestes arrels amb les tradicions vitivinícoles, amb tota la realitat i tots aquests trets identitaris que teniu com a municipi, que tenim aquesta relació amb el vi, que a més tenim la gran sort i orgull de posar nom a tota denominació d'origen, que la Deu Alella no només és del poble d'Alella, que la Deu Alella és de 31 municipis del nostre entorn i que nosaltres tenim la sort de posar aquest nom i que en gran part és gràcies a que el 1906 es va construir la vinícola, que això ho va fer gent del poble, que va tirar endavant aquesta cooperativa des d'on es va començar a fer aquest vi com si fossin quasi un consell regulador i per tant la vinícola ha viscut en molts moments, ha viscut moments de ser una cooperativa, ha viscut moments de ser una societat privada, una societat limitada, que ara estaven en un moment de transició perquè els usos han canviat molt, hi ha menys hectàrees plantades a tot arreu, hi ha més cellers, el celler Marfil és un celler que no necessita tot l'espai amb el que es va construir la vinícola en el seu dia, que a més té problemes de modernització i d'inversió en tot aquest espai.
que a més hi ha problemes logístics per carregar, descarregar al costat de la carretera, que no tindria cap sentit que fos una indústria si no fos perquè fos un celler, i que arribats a aquest punt l'Ajuntament havia d'encarar una problemàtica que teníem com a poble de què passaria amb la vinícola, de quins usos donar-li, i que per això finalment hem pogut arribar a un gran acord, un gran consens de poble, però també un acord justament amb la propietat en què l'edifici de la vinícola passi a ser equipament públic, que estem promovent. Justament dijous passat vam aprovar inicialment la modificació de POM, i amb aquesta modificació de POM quedarà fixat que la vinícola passi a ser dels alellencs i de les alellenques. Això és una qüestió transcendental, una qüestió històrica, i que ens possibilitarà que el dia de demà a la vinícola, quan això sigui del poble, puguem construir la biblioteca, que hi puguem traslladar el centre d'art i pensament que tenim a Can Manyer, que per tant esdevingui aquest gran equipament cultural al nostre poble. Que a més, com la vinícola és gran, també hi pugui haver-hi un espai no gastronòmic, el que nosaltres volem referenciar, que hi hagi aquest temple de la denominació d'origen, és a dir, que sigui el lloc de referencialitat dels vins del poble i juntament també amb una oferta gastronòmica allà mateix. I a més, a la vinícola també hi haurà espais d'oficines. Tot això serà el futur de la vinícola, una vinícola que s'obrirà a totes les alellencs i les alellenques. Per arribar a aquest acord, també hem hagut de permetre que la propietat actual de la vinícola pugui construir 25 habitatges, 25 pisos, a l'altre costat dels aparcaments, els aparcaments petits que actualment són de l'Ajuntament on es podran construir aquests habitatges en format plurifamiliar, i on a més també hi pugui aparèixer habitatge social amb protecció social per a alellencs i alellenques. Aquesta és una grandíssima opció. Aquests dies ho vam compartir, vam fer una audiència pública, va venir moltíssima gent, van haver-hi comentaris molt positius. A xarxes socials també hi ha hagut moltíssimes persones que han estat seguint aquesta explicació. De fet, el vídeo que jo vaig penjar és dels vídeos més vistos, més de 30.000 persones han vist aquell vídeo explicatiu, amb moltíssims comentaris positius. De fet, quasi bé arribem als 1.000 m'agrades en conjunt, i en què també just comentar que hi ha algunes persones que em fan algun comentari de preocupació i fins i tot algun de negatiu. A la vida hi ha de tot. Algunes persones estan preocupades per l'aparcament perquè es perden aquelles places. És cert, es perden algunes places d'aparcament. A l'Ella és important l'aparcament perquè és cert que hi ha barris que requereixen del cotxe per anar fins al centre. És cert també que hem de fomentar més que la gent pugui desplaçar-se caminant i pugui desplaçar-se en bicicleta, però a l'Ella no tothom ho podrà fer, i això és cert, i per tant l'aparcament és necessari també. Però abans que la vinícola es transformi, abans que perdem aquells aparcaments, passaran anys, passaran 4 o 5 anys. Aquest temps és el que requerim, el que necessitem per buscar alternatives. L'aparcament és important, però l'aparcament no pot ser un impediment perquè la vinícola passi a ser pública. En cap cas hem de fer que la vinícola sigui un equipament municipal, i el que també hem de fer és buscar solucions a la necessitat de més aparcament, i en això ens hi posarem, ens hi dedicarem i trobarem solucions a aquest major aparcament, que potser passarà per fer un aparcament soterrat allà on tenim l'aparcament de la vinícola, fer-ne una part de soterrat. També hi ha gent que critica que es construeixin habitatges. Estem en un moment en què molta gent no vol que es construeixi res de res, però també us he de dir que moltíssima gent necessita que hi hagi oferta al poble, que no hi ha cap d'oferta i menys de tipus de pis. I que estic parlant de persones joves, sí, però també estem parlant de persones de la resta de les edats. Gent gran que viu en grans cases i que requereix de viure més al centre amb habitatges més petits, o de famílies que, escolta, que es canvien, necessiten canviar de casa, que se'ls acaba el lloguer, o que se separen i viuen per separat i no troben oferta d'habitatges a l'Ella. Per tant, que hi hagi habitatge és una bona notícia per a moltes persones, que sigui un model de plurifamiliar de pis és bona notícia també. Que preferiríem potser no haver construït aquests 25 habitatges, potser sí, però al mateix temps el repte era majúscul. Havíem d'aconseguir la vinícola, les coses no són gratuïtes i ni podem fer que passin si no proposem i arribem a acords.
i per tant aquí l'objectiu principal, l'objectiu més important era aconseguir l'edifici de vinícola que l'Ajuntament aconseguirà i on podrem ubicar, com deia, aquesta biblioteca nova a Alella per fi que pugui arribar-hi. En tot cas, escolteu, de la vinícola en continuarem parlant, perquè ara hem iniciat la modificació inicial, però queda un trajecte. Però és que a més, ara quan canviem d'any, el 2026, farem un cercle de xerrades on també obrirem un taller participatiu perquè tothom pugui dir la seva de què creu que s'ha de fer també a la futur de la vinícola. I arribat a aquest punt, deixeu-me parlar de les setmanes que vindran. Estem ara ja dia 2 de desembre, els propers dies tot això agafa velocitat i fa baixada i estem a l'últim mes de l'any, un mes que més d'aquí 10 dies comença una de les activitats més importants de l'any al país, que és la Marató de TV3, i com sabeu tornarà a haver-hi activitats aquí en el poble el cap de setmana del 13, del 14, ple d'activitats de les pròpies associacions, de les entitats, la Fira de Nadal, el Trenet, per tant, 1001 activitats que us convidem a participar. Com sabeu també, aquest any hem fet un esforç, vam fer l'encesa de llums fa 4 dies, mireu, jo estic ara mateix a la sala de plens i tinc les vistes de les finestres davant meu, i veig justament l'arbre de Nadal que vam encendre amb totes les llums aquí, que han quedat, crec que, molt boniques i que és una estampa preciosa i que us convido a que passegeu pel poble perquè hem instal·lat més llums que mai a moltes zones, no només al centre, sinó especialment reforçant els barris de muntanya, també les zones de l'Eixample, de mar i muntanya, fins i tot agrair que un veí de Font de Cera ens va agrair que per primera vegada havien tingut també uns llums de Nadal allà a Font de Cera i per tant sí hem fet aquest esforç per reforçar tot arreu aquest enllumenat perquè il·luminem amb una mica de màgia, una mica d'alegria i de compartir justament aquests dies. Però compartiu-ho també comprant aquí en el poble, visitant els comerços, que hi ha aquesta campanya del rasca-rasca per compres de més de 20 euros, sabeu que us donaran una butlleta amb un rasca-rasca on podeu participar i guanyar més de 600 premis que s'han repartit. Una de cada 5 butlletes té premi, per tant, us animem a participar i a poder fer des d'ahir, dia 1 de desembre, fins al dia 6 de gener, les compres que superin aquests 20 euros podran tenir aquest rasca-rasca. Però dèiem que vindrà la Marató, que hi ha l'enllumenat, que hi ha els concursos d'engalament dels carrers. Us convido, ja he vist que el carrer de baix, el carrer del mig i el carrer de dalt ja estan posant-se les piles en aquesta decoració nadalenca i tot això ens portarà fins després, a final d'any, i quan creuem justament en què tornarem a tenir una molt bona edició de la fàbrica de joguines, en què ja hi ha moltíssimes persones col·laborant perquè quan arribin els Reis Mags es trobin tota aquesta col·laboració alellenca i per tant també després amb la cavalcada. Arribem a aquests dies de tanta màgia, de tantes coses, i que el poble serà un rebossar d'activitat en el qual us convidem a participar. I més enllà d'aquestes activitats, pròpiament d'aquestes dates, sí que voldria també destacar aquest cicle de Parlem entre dones, un espai només per a dones que s'ha creat i que tindrà la primera trobada el dia 11 d'aquest mes a 7:15 de la tarda a la sala de Carquefú. Un espai només per dones, convocat per dones, per parlar de coses que elles considerin. Per tant, jo no hi podré ser-hi, però en tot cas convidar a totes les persones que esteu aquí, totes les dones que esteu aquí, a que hi pugueu anar-hi a parlar entre dones, aquestes taules de reflexió, d'intercanvi d'experiències entre dones de mitjana edat, en què hi haurà convidades d'honor. La primera és la Marta Pompnou, que és assessora d'imatge, escriptora, activista feminista, i que sigui un espai en què es puguin fer moltes reflexions també pel bé del nostre poble, en què es posin sobre la taula moltíssimes idees que ens donin feina, però a l'Ajuntament, i al mateix temps ens ajudin a fer de l'Illa un poble millor, que al cap i al fi és el que ens interessa a tots i a totes. Escolteu, abans de continuar, que ja encararé l'última part, m'agradaria sí que algunes persones de vosaltres m'heu fet arribar a través de les xarxes socials alguns comentaris i m'agradaria respondre-us. I començo pel Sergio del Río, que ens feia saber de dir que li agradaria saber
cada quan es fa la realització de la neteja del carrer Figuerals. I això és una vegada a la setmana, s'està passant teòricament pels carrers de Figuerals, però diu ell que hi veu molta brutícia, molta fulla, i és que estem en aquest moment de l'any en què cauen molt les fulles, i per tant també aquí demanar-vos una mica de més de marge, una mica més de paciència, sobretot allà on hi ha arbres de fulla caduca i que per tant aquests dies està caient tot, i per tant estan fent més esforços que mai des d'aquí. Agrair al personal de neteja viària que està fent molts esforços, però que sí, que pot ser que hi hagi puntualment més acumulació del normal, perquè estem aquest final de tardor arribant a l'hivern i ara està caient tot de cop. Sabeu que ha sigut un any en què les temperatures han aguantat càlides fins fa unes setmanes, i per tant ara és quan s'està accelerant tota aquesta caiguda. De fet, segur que en els propers dies, si ve algun temporal, ve vent o ve amb pluges, de cop i volta ens trobarem en què cau moltíssima quantitat. Des d'aquí, Sergio, també demanar aquesta paciència, aquestes disculpes, i que òbviament s'està fent, i qualsevol cosa que tracteu ens ho feu arribar, només faltaria, i ens farem càrrec de la situació. I per altra banda hi ha la Bimba Vida, que diu: estic preocupada per l'alçada dels nous habitatges de la vinícola. Diu, ella viu just en uns baixos darrere la vinícola i que vol saber això com quedarà. Teòricament, els habitatges que hi ha justament darrere la vinícola, actualment hi ha una construcció que ja és planta baixa més quasi bé 2 d'alçada. I per tant el nou edifici pràcticament haurà de, que vingui en el futur, d'aquí 4 o 5 anys es pugui construir, haurà de ser pràcticament igual que hi ha actualment. Estem parlant d'això, d'una planta baixa més 2, d'acord? Més 2 alçades, que és el mateix que tenen els pisos on deus viure tu. De totes maneres, si t'interessa saber exactament el punt exacte, encara el que et podem dir és orientativament l'alçada permesa per normativa. Jo et diria que fins i tot, si volguessis, que intentis demanar hora amb l'arquitecte i podem parlar-hi i t'ho podem explicar. Però a trets generals, aproximadament hauria de ser molt similar al que hi ha actualment. Ara bé, el que hi ha actualment potser sí que s'amplia en 1 metre cap amunt. No m'ho sé exactament a la memòria perquè no sé l'alçada exacta de l'edifici que hi ha actualment, però molt similar. No estem parlant de que sigui destacablement més alt, d'acord? I després hi ha la Benjo Alba, que diu: es mantindran les zones de bosc al poble? Diu, de cara a l'estiu, la gent d'allà podrem gaudir de la piscina municipal gratuïta? Doncs bé, són 2 preguntes diferents. Respecte a les zones de bosc, dir que a l'Ella tenim 2/3 parts del poble que no és urbanitzable i que és o agrari o és forestal. Per tant, tot el que és agrari i tot el que és forestal està protegit, no es pot construir, no s'hi pot fer res. En principi, més o menys tot el que actualment és bosc es continuarà sent bosc. Hi ha algunes zones que pot deixar de ser bosc per passar a ser agrícola de nou, però aproximadament el mateix. Per bé que la major part d'aquest bosc és privat, no és públic, d'acord? Per tant, tampoc no tenen una obligació de fer-ne una gestió i un manteniment com potser agradaria a tothom, però en tot cas aquesta zona sí que es mantindrà com a bosc en el futur. El que sí que fa l'Ajuntament és fer les franges de protecció d'incendis, que abans de cada estiu fem aquests 25 metres, però en principi crec que et responc la pregunta, i si em deixo alguna cosa, Alba, m'ho dius. I respecte a l'altra pregunta, el que teníem en el PAM, el PAM és el Pla d'Actuació Municipal, el que ens havíem fixat per aquest mandat és avançar cap a la previsió de tenir una piscina a l'aire lliure municipal, d'acord? Respecte a la piscina coberta, està dintre del complex, com bé ja sabeu. Aquesta té uns preus públics i, per tant, amb el preu es pot accedir, però de la piscina descoberta, a l'Ella no en teníem cap de pública. N'hi havia existit feia molts anys, abans dels anys 90, perquè és on després es va construir el pavelló municipal, però des de llavors no en teníem cap. L'Ajuntament tenia com a objectiu començar a preveure la piscina al futur, descoberta, i en això ja estem avançant. Tant que allà on s'ha de fer la zona de la Crison, que es pot construir, com sabeu, a continuació d'Antoni Pujades, allà es poden construir en el futur uns habitatges, allà ens hauran de cedir uns terrenys que és enganxats al complex, on hi ha la piscina municipal. A continuació hi haurà uns terrenys on l'Ajuntament podrà construir
rebrà aquests terrenys i allà hi podrem fer la piscina descoberta. I en això avancem, que estigui una piscina descoberta conjuntament amb el complex, que fins i tot les instal·lacions es puguin utilitzar de manera conjunta i que en el futur tinguem aquesta piscina descoberta que els allencs i allenques que ho vulguin també puguin gaudir. I en això estem avançant i ho podrem fer també ús. Utilitzar de manera gratuïta? No, tindrà un preu perquè les coses valen diners i òbviament, per desgràcia, l'Ajuntament no té un pressupost infinit ni tenim una màquina de crear diners, sinó que les coses valen diners i per tant tindran un preu, per bé que serà un preu, com sempre, tot el que té a l'Ella, que serà un preu que també segur serà més accessible i bonificat que el que podia ser un preu privat. D'acord? Aquestes deia que són algunes de les preguntes que m'havien fet arribar anteriorment. Ara també obro el torn perquè si qualsevol de vosaltres vol pugui escriure'm. Veig que a Instagram he anat responent les preguntes que ja m'heu anat fent fins al moment. La Teresa afegia també que el mural era una preciositat, gràcies, i també em deia la Van, que no sé com et dius, perdona, Van 92, que ja havíeu fet les reclamacions, perfecte, estan en marxa. Ara mateix crec que a Facebook no hi ha cap comentari. Agrair i donar la benvinguda a les persones que us esteu entrant a l'Instagram, l'Ester, la Isabel, la Sandra, en Joan, la Marta, la Roser, en Vicenç, totes les persones que aneu entrant, també des d'aquí a la Margarita enviar-li un petó ben fort, que fa dies que no la veig, a la Blanca, al Marc, al David, a la Montse, la Gemma, la Dalila i la Marta Aparicio. Moltes gràcies per estar tots aquí. Sé que sou moltíssimes les persones que després hi accediu en l'Instagram o en el Facebook per veure-ho. Cada mes més de 1.000 visualitzacions tenen els directes amb l'alcalde perquè la gent ho recupera i vol estar al dia de tot el que passa. I res, només dir-vos que si teniu algun comentari ara en directe que el feu, que podeu escriure ara mateix i el responc, i si ho teniu després també m'ho deixeu escrit i jo després ho recupero, d'acord? Però jo vaig acabant avui, si no hi ha cap pregunta aniré acabant. D'una banda, dir-vos que... Però bueno, em podeu anar escrivint, veig que ara ho ha fet la Noga, no sé qui és ara mateix, però no us diu que sí que està d'acord en que el mural molt bonic, però les voreres de molts carrers estan en mal estat. Això és així, tens raó. Anem fent millores, però cada vegada que s'arreglen voreres hi ha altres que es posen en mal estat, però anem fent, i de fet ara tenim tant les voreres davant de l'Escola Fabra com les voreres també de la zona de la Serreta, com al carrer Comas que s'estan fent, i ara aprovarem un paquet amb 80.000 euros quasi bé per arreglar voreres en diferents punts del poble també. Per tant, es continuen fent voreres a tot arreu i ho continuarem fent, i a banda de projectes que milloren directament voreres. Però de totes maneres, jo m'interessa molt que si voleu escriure'm, jo encantadíssim, i si em dieu què us sembla el mural o també què us sembla la proposta de la vinícola o qualsevol altra qüestió que està havent-hi en el poble, sisplau, escriviu-me i m'ho podeu dir. Però jo anava a dir que anava acabant i acabo dient, ara arribem a aquest final d'any, el mes de gener tocaria fer el directe amb l'alcalde el primer dimarts del mes de gener, que seria el dia 6 de gener. Per tant, el dia 6 de gener, el mes de gener, no farem una sessió del directe amb l'alcalde. Suposo que m'ho perdonareu, oi? I el que farem és que ens veurem directament al febrer, que, si no m'estic equivocant, seria el dia 3 de febrer. El dia 3 de febrer farem el proper directe amb l'alcalde, com sempre a les 8 del vespre, en directe, Instagram, Facebook, però abans, si voleu, que ho sapigueu, que el que sí que tindrem és el mes de gener, sí que farem el directe a l'alcalde dels barris, aquell dia en què jo surto al carrer, que tenc la població que ho vulgui directament al carrer, i això seria, si no m'estic equivocant, hauria de ser el dia 9. El dia 9 de gener jo aniré en persona al matí, sobre les 11 del matí,
al barri de Can Sors, d'acord? Estaré a Can Sors amb una taula, unes cadires, i tothom aquell que vulgui venir a fer una gestió amb l'alcalde, doncs allà em trobareu i podeu parlar de tot el que considereu amb mi, d'acord? Ara recupero. Si no hi ha hagut cap pregunta més, ho deixaríem aquí. Diu, la construcció del bloc de les terrasses d'Alella, sabem quan comença? Aviam, la construcció del bloc de les terrasses d'Alella. Les terrasses d'Alella, és que no em sé els noms de totes les promocions, sincerament, és a dir, les terrasses d'Alella és el nom que li ha donat el promotor, que és a la Crison, oi? Si no m'equivoco, de memòria, Teresa, que m'estaves preguntant, crec que és els de la Crison, ho dic bé, oi? Si fos els de la Crison, que no em vull equivocar, però és que és el que dic, jo no em sé de memòria els noms que els hi donen els promotors a les seves promocions, si fossin els de la Crison, doncs mireu, o ho faig al revés. Quin calendari hi ha de les noves construccions a l'Ella? Doncs bé, jo crec que abans de l'estiu de l'any que ve haurien de començar a construir-se els habitatges de la Serreta, el sector de la Serreta. I jo crec que més o menys això, abans o després de l'estiu de l'any que ve, haurien de poder començar a construir-se també la Crison, d'acord? Aquests habitatges són els sectors que van més anticipats. Dius és el carrer Lleida, vale, doncs veus, no la situava. Carrer Lleida més o menys el mateix, és a dir, Serreta, Lleida, Gaietana, Crison, aquests sectors més o menys van a la part i jo crec que estaran entorn a l'estiu que ve, abans o després de l'estiu que ve, que puguin començar aquests sectors a construir-se, d'acord? Més o menys. Però els terminis no els fixa l'Ajuntament, sinó que l'Ajuntament, després hi ha una qüestió també dels promotors que han de presentar les documentacions o poden o no començar. Però jo crec que més o menys podem estar parlant d'aquests terminis que et dic, Teresa. L'Anís de Lila deia que el poble està molt bonic i il·luminat. Estic molt d'acord amb tu. Crec que l'Ella és preciós i en aquest moment de l'any, amb totes les il·luminacions de Nadal i tot plegat, és molt bonic. Jo, si no m'equivoco, crec que... No sé si ara m'estic equivocant, no me'n recordo el teu nom, Anís de Lila. Però pot ser que tu visquessis en algun barri de muntanya i crec que si és així, si m'equivoco, perdona-m'ho també, però si és així, aquest any hem fet aquest esforç de també il·luminar les entrades d'aquests barris, que quedin també ben integrades, que participin del Nadal. I Maribel, això era, Maribel, gràcies, Maribel. I si és així, que tu vivies aquí en algun barri de muntanya, realment espero, m'alegra que t'hagi agradat això, que les entrades dels barris estiguin també il·luminades, i com deia abans, no, tu a Torrent Vallbona està preciós, Maribel, ara et situo, Maribel, ara. Perdona perquè estava confonent amb una altra persona, ja està, Maribel, ja està, tu Torrent Vallbona, clar que sí, Torrent Vallbona també està preciós, però està molt... Al carrer de dalt he de dir que sempre se superen any rere any i fan coses precioses, però a mi m'està agradant molt el carrer de baix aquest any, com està agafant també la idea de Nadal, ho estan fent preciós amb el tram aquest de decoració, és preciosa, i jo que soc del carrer del mig, deixeu-me també fer una mica de publicitat, que per primera vegada estem fent per primera vegada de recent, si més no, estem fent també participant de l'engalanat del carrer i està havent-hi també una iniciativa xula i crec que espero que agradi també una miqueta a tots els veïns i veïnes que us pugueu passejar per allà, que per això ho fem també perquè agradi a tothom. I sense més, deia no sé com es diu, un usuari que deia el tema de l'Ella Park. L'Ella Park tindrà l'entrada, però al no tenir tot un carrer que pujava únic, com passa a Can Comunada o a Mascoi, no hi ha aquesta visió que fa molt maco a Mascoi i a Can Comunada, perquè té tots uns fanals que estan il·luminats també i que crec que fan molt bonic, com és aquí Àngel Guimerà. I em diu també la Montserrat que gràcies pels llums al carrer Àfrica. Crec que el carrer Àfrica també ha quedat molt bonic. De fet, us recomano el carrer Àfrica i també Antoni Pujades, i trobareu també com uns llocs on us podreu fer les típiques fotos de família o selfies, perquè està com un marc de fotos amb un barret així de Pare Noel, diguéssim, de Nadal, i que són xules. Però sí, carrer Àfrica crec que també ha quedat molt xulo.
us he de dir que encara vull passejar-me més per racons, perquè he anat per molts carrers i em falten alguns, perquè òbviament tot això ho hem treballat sobre plànols, amb propostes, amb catàlegs, però vull veure-ho brillar, com ara mateix estic veient així brillar ara a la plaça de l'Ajuntament, que hi veig l'arbre i que hi veig tota la decoració, i em falten alguns llocs més per veure-ho, no? Teresa, t'he entès, la promoció que deies és al carrer A, Lleida. Tant al carrer Lleida, com a la Gaitana, com a la Crison, com a la Serreta, més o menys igual. Algunes una miqueta abans, una miqueta després, però més o menys podríem estar parlant d'abril a novembre de l'any que ve haurien de començar, aproximadament, d'acord? I escolteu, si us sembla, crec que més o menys amb això hem donat resposta a tots els comentaris que hi ha. Sincerament, no sé si a l'Instagram heu sigut moltes molt participatives, al Facebook veig que hi ha menys participació i no sé si és perquè tinc algun problema amb els comentaris i si és així em sap molt de greu a la gent del Facebook, ja ho recuperaré després i comento tot, i si m'he deixat alguna cosa al Facebook, doncs em disculpeu. Si us sembla, escolteu, deixeu-me acabar amb un missatge molt humà, que estigueu bé aquests dies, que ho celebreu amb la vostra família i amb els vostres estimats i que recordem a tots aquells que són nostres, els que estan, els que no estan, i que passem unes bones festes, que ho gaudim el millor possible i que celebrem la vida, que al cap i a la fi doncs és el que hem de celebrar, la vida i tot el que vivim, així que sense més, que molt bones festes a tots i a totes i que ens veiem per aquí, pel carrer o en qualsevol dels actes que tindran lloc aquests dies, però que l'Ajuntament no tanca, que continuem al vostre servei i que qualsevol cosa, doncs aquí estem a la vostra disposició, d'acord? Sense més, molt bones festes i molt bon Nadal a tots i a totes, d'acord? Que vagi superbé. Fins a la propera.